Per no estimar-te, estimaré la veu. D'allò que en diu tot lo que tu no gosses. Per no mercir-le't, estimat només. El perfum de les roses, per no estimar-te, t'oblidaré en digui. I em faré un canció amb l'alegria. Una cançó per dir la cara nit. Com si viu una Tanzània fent els molts més. I ara, dins meu tot, és la teva crida. Meravellosament emperecida. Sant Jordi arriba com un cavaller amb la seva dansa travessant la carrer. Ja veu la princesa que la vol menjar. Si no el dona pressa, ella morirà. Li clava la llança cap a una de Fran. La pobra princesa visca ja salvat. La rosa creixia, Sant Jordi l'ha agafat. I la princesa ja li ha regalat. La diada de Sant Jordi. La diada de Sant Jordi és diada assenyalada per les flors que hi ha al mercat i l'olor que fan els aires i les veus que van pel vent. Sant Jordi mata l'aranya. L'aranya que hi va matar tenia molt mala bava, t'aranyinava les flors i se l'ensucrava la flaire. I el mes d'abril era trist i els nens ploraven. Quan el sant hagué passat, tots els dies es retornava. Per això cada any per Sant Jordi és diada assenyalada per les flors que hi ha al mercat i l'olor que fan els aires. Joan Maragall. Poema de Sant Jordi, la rosa. Voldria a un pom una rosa de 100 fulles, un color roig com la sang, fulles punxegudes. I la colliré. Oh, la rosa de 100 fulles, Sant Jordi la duré. Paller de Catalunya, un color roig com la sang y de fulles punxegudes. Cálmate, pues, vida mía, reposa aquí, y un momento olvida de tu convento la triste cárcel sombría. Callad, por Dios, oh don Juan, que no podré resistir mucho tiempo sin morir, tan nunca sentido afán. Ah, no es cierto, ángel de amor, que en esta apartada orilla más pura la luna brilla y se respira mejor. Callad por compasión, que oyéndoos parece que mi cerebro enloquece y se arde mi corazón. Esta aura que vaga llena de los sencillos olores de las campesinas flores que brota esa orilla amena, esa agua limpia y serena que atraviesa sin temor la barca del pescador, que espera cantando el día. ¿No es cierto, paloma mía, que están respirando amor? Me habéis dado a beber un filtro infernal sin duda, que a rendiros os ayuda la virtud de la mujer. Tal vez, don Juan, poseéis un misterioso amuleto que a vos me atrae en secreto como irresistible imán. Tal vez Satán puso en vos su vista fascinadora, su palabra seductora y el amor que negó a Dios. Si pogués comprar una estrella, per petitona que fos, em pensaria ser l'amor del tresor més fabulós. Em faria per anar-hi un poeta especial i quan aquí els llums s'encenguessin, jo ja seria allà dalt. La meva estrella tindria un nom inventat per mi i els amics el diria perquè poguéssiu venir, Joana d'Espai. I sobretot no oblides que el teu temps és aquest temps que t'ha tocat de viure. No un altre i no en desertis. Orgullós o covard, quan encertis, cridat.
Aprende part con tothom en la lluita, car el teu joc només tu pots omplir-lo. Creix, això sí, en la llengua, la tribu. Mot a mot, fidelíssim. I en l'esperit de revolta que alerta. La teva gent contra la teva llença. Perquè en tu s'acompleixi a poc el futur i mai no et trobis desvalgut i sol. Cançó de fer camí. Vols venir a la meva barca? Hi ha violetes, ha de dir. Anirem lluny sense recança, d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recança, i serem dues, serem tres. Veniu a la nostra barca, amb peles altes, al cel obert. Hi haurà rems per a tots els braços, i serem 4, serem 5, i els nostres ulls, estels esparsos, oblidaran tots els confins. Partim pel març, amb la ventada, i amb núvols de cor trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estendard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mà. El Déu s'escamparà la vida, com una dansa vegetal. Dins la pell de l'ona salada serem 500, serem 1000. Perdrem el compte a la tombada. Juntes farem la nostra la nit. Maria Mercè Marçol. A vegades és necessari i forçós que un home mori per un poble, però mai no ha de morir tot un poble per un home sol. Recorda sempre això, Sefarat. Fes que siguin segurs els ponts del diàleg i mira de comprendre i estimar les raons i les parles reverses dels seus fills. Que la pluja caigui a poc en els sembrants i l'aire passi com una estesa mà, suau i molt benigne damunt els amples caps. Que Sefarat visqui eternament en l'ordre i en la pau, en el treball, en la difícil i merescuda llibertat. Salvador Espriu, La pell de brau. Respostes. Mare, per què la lluna és tan clara? Perquè el fred de l'espai li empolsi mal la cara. Pare, perquè un ocell vola? Perquè l'aire juganet cedra el món a la bressola. Avi, per què s'enlaira un avió? Perquè ha volgut ser gavina i trobar lluny a horitzó. Àvia, per què la sang és vermella? Perquè ha triat de les flors l'esclar i el color de rosella. No em van ensenyar a ser un científic, però em donaren ales de poeta. Lola Casas. Dona'm la mà, que anirem per la riba, ben a la vora del mar, bategant. Tindrem la mida de totes les coses, només en dir-nos que ens seguim amant. Les barques llunyes i les de la sorra prendran un aire fidel i discret. No es miraran noves rutes, amb l'esquart lent del cursador distret. Dona'm la mà i arrossega la galta sobre el meu pit, i no temis ningú. I les palmeres ens donaran ombra, i les gavines, sota el sol que lluc, ens portaran de Cerebroque a Mara, a l'amor tota costa prop del mar. I jo, aleshores, baixaré a Galta, i la bessada ens durà al lloc de mà. Dona'm la mà, que anirem per la riba ben a la vora del mar, bategant. I tindrem la mida de totes les coses, només sabent que ens seguim amant. Joan Salvat Papasset. Abril, d'en Miquel Martí i Pol. Cada abril, si cada gota m'anil, cada rosa m'ha 10.000 i cada llibre 100.000. Amb pluja de roses i llibres celebrem la festa gran, que ningú no en quedi fora, ni els d'ara ni els que vindran. Els d'ara per fer patxoca, al costat de l'alt patró. Els que vindran per si toca, de festivi més
que et diu a tu, un altre no ho pot entendre. Sent el tacte dels teus dits i creu que l'acarícies i que el batec del teu pols vol dir que, llegint, l'estimes. Tot allò que et donarà, que no ocupa lloc, ni pesa. T'abrigarà contra el fred d'ignorància i de tristesa. Amb els llibres per amics no et faltarà companyia. Cada pàgina pot ser un estel que et fa del dia. Joana Raspall. Ja? Feliç Sant Jordi! Com dues gotes d'aigua, de Sergi Pàmies. Quan neix, la gota encara no sap que d'aquí a 2 segons s'esclafarà contra la pica de la cuina. Il·lusionada llisca per l'últim revolt de la canonada i treu el cap per la desembocadura de l'aixeta. Encuriosida, s'atura el bec de l'aixeta. La inèrcia fa que trontoli i que després d'un lleu balanceig caigui al buit. Volar l'estimula, tant com passar desapercebuda. La distància entre l'aixeta i la pica és d'un pam i mig, un trajecte tan curt com l'estona que la gota trigaran recorren. No perda el temps. Filtra la llum dels fluorescents i reflectir s'espera del rellotge. A primer cop d'ull, potser no se li nota, però si augmentéssim la imatge de la gota, si l'aturéssim i la reproduíssim en 3 dimensions i li donéssim moviment, i detectaríem el batec gairebé imperceptible d'una emoció basada en la inconsciència del perill que suposa la caiguda. Descobrir el fet que una aixeta no tanqui bé o que, a causa de l'erosió de la junta, degotegi pot canviar-li la vida i provocar que, un cop convertida en gota, aquell trajecte es transformi en privilegi. A mesura que cau, la gota augmenta de pes, de volum i de tensió interna. Li costa mantenir una forma esfèrica. La inèrcia li tiba la pell, el paisatge s'enfosqueix. Des d'un punt de vista humà, tot passa molt de pressa. Per la gota, en canvi, aquesta estona conté part de la baixa i tota la maduresa. El temps necessari per oblidar el que ha viscut més recentment i recordar només els primers temps de vida. Per reconèixer en la gota que, amb més atreviment que no pas ella, comença a treure el cap per la mateixa aixeta. La gota esclata i s'escampa en 1000 bocins que, indiferents al tacte de cint oxidable de la pica, tornen a reunir-se, no pas en forma de gota sinó d'esquitx. No res un fil escarranxit que després de salvar les cuides restes d'oli de girassol s'escola, bloc, aspirat pel forat. Per viatjar lluny no hi ha millor nau que un llibre, Emily Dickinson. El que llegeix molt i camina molt, veu molt i sap molt, Miguel de Cervantes. Llegir no es mata el temps, sinó fecundar-lo, Hermínia Brumana. Els llibres em van ensenyar a pensar i el pensament em va fer lliure, Ricardo León. Quim Monzó, el perquè de tot plegat, la fe. Potser és que no m'estimes. T'estim. Com ho saps? No ho sé, ho sento, ho noto. Com pots estar segur que el que notes és que m'estimes i no una altra cosa? T'estimo perquè ets diferent de totes les dones que he conegut a la vida. T'estimo com no he estimat mai a ningú i com no podré mai estimar. T'estimo més que a mi mateix. Per tu donaria la vida. Em deixaria escorçar de viu en viu. Que juguessin amb els meus ulls com si fossin bales. Que em llançessin en un mar de sal fumant. T'estimo. Estimo cada plec del teu cos. Soc feliç només de mirar-te als ulls. Dins de les teves nines m'hi veig jo, petitet. Ho dius de debò? Oh, Raül, si sabés que de debò m'estimes, que puc creure que no t'enganyes a tu mateix i doncs a mi, de debò m'estimes? Sí, t'estimo com mai no he estat capaç d'estimar. T'estimaria encara que em rebutgessin, encara que no volguessis ni veure'm. T'estimaria en silenci, d'amagat. M'esperaria que sortissis de la feina només per veure't de lluny. Com pots dubtar que t'estimo? Com vols que no en dubti? Quina prova tinc real que m'estimes? Dius que m'estimes, sí, però són paraules i les paraules són convencions. Jo sé que t'estimo molt a tu, però com puc tenir la certesa que tu m'estimes? Mirant-me als ulls, no ets capaç de llegir que t'estimo de veritat? Mira'm als ulls, creus que podrien enganyar-te? Et decebs. Et decebo? Poc m'estimes i tan poca cosa fa que et decebi. I encara em preguntes com és que dubto del teu amor. T'estimo, m'escoltes bé? T'estimo. És molt fàcil dir. Què vols que faci? Que em mati per demostrar-ho? No siguis melodramàtic, no m'agrada gens aquest to. De seguida perds la paciència, si de debò m'estimessis no la perdries tan fàcilment. Jo no perdo res, només et pregunto una cosa. Què et demostraria que t'estimo? No sóc jo qui ho ha de dir, ha de sortir de tu. Les coses no són tan fàcils com sembla. Potser sí que t'he de creure. Esclar que m'has de creure. Però per què? Què m'assegura que no m'enganyes o fins i tot que tu mateix t'ho creus, que m'estimes, i per això m'ho dius, encara que en el fons del fons, sense tu saber-ho, no m'estimes de debò. Pot molt ben ser que t'equivoquis.
No crec que ho hagis amb mala fe. Crec que quan em dius que m'estimes és perquè ho creus, però i si t'equivoques? I si el que sents per mi no és amor sinó afecte o alguna cosa semblant? Com ho saps que és de debò? M'atabales. Perdona? Només sé que t'estimo i tu em desarrotes amb preguntes. M'atipes. Potser és que no m'estimes. Ho hem agat Sant Jordi. Sant Jordi arriba com un cavaller, amb la seva llança, amb la seva carrer. Ja veu la princesa, que entra com menjar. Si no es dona pressa, ella morirà. Li clava la llança, cau escarrat. La pobra princesa, princesa. La rosa gràcia, el Jordi l'ha agafat, i la pobra princesa La violoncel. Aquest matí hem sentit un gran retruny. Tots hem mirat amunt i hem vist una violoncel rascant la panxa del cel. Bum, barum, bum, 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 bum. Bum, barum, bum, barum, bum, bum. Tots hem dit, miracle, miracle! Com pot ser que un boninot de plata voli així per dins la nata? Com pot ser que un ocell de llautó faci tanta remor? Bum, barum, bum, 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 bum. Bum, barum, bum, barum, bum, bum. Pau Riba.